Bé, bon vespre a tots i totes, fagots la plaça, de veure tanta gent. Gràcies per haver vingut avui altre cop. En qüestió de poc més d'una setmana, ens hem de trobar per donar suport a les imputades per l'Audiència Nacional acusades de desobediència. Joan Coma, Carme Forcadell, Montse Venturós... Es veu que la caça de bruixes comença. Avui ens trobem aquí per dir que totes som Montse Venturós. Aquesta vegada, la Montse Venturós, alcaldessa i companya de la CUP, és acusada per haver desobeït i no haver-se presentat les dues vegades que se l'havia citat als jutjats del seu poble i de delicte electoral per haver mantingut l'estelada a l'Ajuntament de Berga durant les eleccions del 27 de setembre i les del 20 de desembre. Però el més greu és que és acusada per haver obeït un mandat democràtic provident d'un acord per majoria del seu ple del seu Ajuntament l'any 2012, de quan es va aprovar de no retirar l'estelada de l'Ajuntament fins a assolir la independència. Avui, finalment, ben d'hora, i mai millor dit, escortats per la foscor de la matinada i vestits de paisà, els Mossos d'Esquadra s'han presentat a casa seva per detenir-la i portar-la als jutjats perquè li prenguessin declaració. Han passat gairebé 40 anys de la repressió franquista, però un acte com aquest ens fa veure que, malgrat el pas del temps, l'esperit repressor i la persecució de la llibertat d'expressió encara ens persegueix. Ens persegueix quan avui, a primera hora del matí, han trucat a la porta de casa de la Montse i ella, segurament com moltes altres, ens hem preguntat per enèsima vegada què volen aquesta gent que truquen de matinada. Tal com cantava la Maria del Mar Bonet posant notes a una lletra d'un poema de Lluís Serrahima, escrit com a denúncia de la persecució política en l'època franquista. Vivim atrapades en el temps. Han passat 40 anys, però en ple de 2016 encara vivim el dia de la marmota quan encara patim un feixisme encobert i quan encara, a hores d'ara, el règim espanyol, el nom al qual ens hem d'adreçar quan ens referim a les institucions espanyoles, encara donen carta blanca a denúncies injustificades i castiguen la llibertat d'expressió. Parlem altre cop d'una denúncia que ve proposada per l'extrema dreta. L'altre dia, quan ens referíem al nostre company Joan Coma, dèiem que la denúncia havia estat recollida per la Guàrdia Civil de les mans del regidor ja molt conegut per totes nosaltres, un regidor exmilitant de l'organització d'ultradreta franquista Fuerza Nueva durant la transició, un regidor xenòfob, el regidor feixista Josep Anglada de Plataforma Vigatana. Ara, la denúncia ve interposada altre cop per l'extrema dreta, en aquest cas, Societat Civil Catalana. Doncs ens preguntem com encara no podem posar en dubte la judicialització de la política, quan encara s'accepten i es donen per vàlides denúncies que venen promogudes per opcions retrògrades i feixistes. Però el nostre rebuig avui no només és cap a les institucions espanyoles, que al cap i a la fi no considerem nostres, sinó també a l'actuació d'una conselleria del nostre Parlament, que no s'ha mostrat ferma davant de les amenaces i denúncies del Tribunal de Justícia espanyol. Ha estat la Conselleria d'Interior, de mans del conseller Jordi Jané, que ha obert via perquè els Mossos d'Esquadra detinguessin a la nostra companya i batllessa Montse Venturós. Hem d'evidenciar, doncs, que encara hi ha opcions polítiques que es defineixen com independentistes, i sí, obertament ens referim a Junts pel Sí, que pateixen d'esquizofrènia política quan fan declaracions dient que el govern no hi està d'acord, però que en canvi no impedeixen l'actuació dels Mossos excusant-se en que un cos d'ordre i una conselleria d'Interior no pot negar-se a complir ordres del jutge. Veiem que encara no es veu clar que estem en un procés de desconnexió i que la por encara regeix en algunes opcions polítiques per tal de plantar cara a l'Estat espanyol. Finalment,
La Montse Venturós ha sortit dels jutjats amb llibertat provisional sense fiança. Però sabem que això és un inici d'un seguit d'actes repressius i persecutoris cap a la llibertat d'expressió. I una amenaça al poble català, tal com ha dit Benet Salellas i advocat de la Montse, això és un atac més antidemocràtic contra el poble català i no només un atac a les institucions. Per tant, avui tornem a dir, igual com vam fer a l'acte de suport a Joan Coma, que nosaltres, i tornem a parar a parlar en nom de les persones que hem estat escollides com a càrrecs electes, hem de servir reivindicant la necessitat de debatre democràticament, sigui en el ple municipal, sigui en el Parlament, sigui on sigui, perquè és la nostra responsabilitat. I fer explícit els mandats que provenen, sobretot, de la sobirania popular, del poble. Hem de seguir donant suport a aquells espais de mobilització i reivindicació de les llibertats fonamentals. I d'aquí tot el suport també a les companyes del Cau de Llunes, les nostres companyes que seran jutjades la setmana vinent després de 7 anys. Unes companyes que estan encausades per renunciar a la pressió estètica en la moda, a la qual la gran majoria de persones, i en molts casos dones, estem sotmeses. Ens hem de posicionar fermament en dir no passaran, com quan les regidores de la CUP i altres persones de la plaça el passat maig li van manifestar al ministre de Justícia, altre cop escollit com el gos fidel del senyor Rajoy, que no tenim por a desobeir, que no tenim por a la llei Mordassa, que no tenim por per a seguir endavant, i ho farem juntes. Caminarem juntes amb la Montse Venturós, caminarem juntes amb en Joan Coma, per no fer ni un sol pas enrere, perquè si ens toquen a una, ens toquen a totes. Visca la terra! L'alcaldessa de Berga, Montse Venturós, ha estat detinguda avui al matí per sorpresa. El seu delicte, haver penjat una estelada. En comptes de perseguir les desenes d'alcaldes i altres càrrecs electes investigats per corrupció, l'Estat demostra la seva impotència davant dels més de 300 ajuntaments que han decidit que el camí a la República Catalana ja no té marxa enrere. La responsabilitat de la detenció recau en una justícia hiperpolititzada. Els successius governs de l'Estat han preferit delegar en els jutges una unitat d'Espanya que estan dinamitant poc a poc, en comptes d'oferir un projecte atractiu als ciutadans. L'Assemblea Nacional Catalana està preparada per afrontar aquesta fase final del procés, una fase on caldrà unitat i determinació. Unitat per defensar els nostres representants electes i determinació per travessar la paret de paper en què s'ha convertit l'Estat. Ara, més que mai, és imprescindible que els ciutadans demostrem el nostre compromís amb la defensa de les institucions democràtiques d'aquest país. Ho estem demostrant aquesta tarda en les places de pobles i ciutats de tot Catalunya i ho demostrarem anant a la concentració del 13 de novembre a l'Avinguda Maria Cristina davant les Fonts de Montjuïc de Barcelona. Montse Venturós, Joan Coma, Carme Forcadell, Artur Mas, Joan Ortega, Irene Rigau, Francesc Homs, José Téllez, Agnès Rutger, Oriol Lladó, a tots els nostres representants electes que en les properes setmanes o mesos pugueu arribar a ser investigats per complir amb el nostre mandat democràtic, mai caminareu sols. Us esperem a tots i totes el proper 13 de novembre a les 12 del migdia a l'Avinguda Maria Cristina de Barcelona. Visca la terra! Lliure! I ara, per acabar l'acte, cantem totes l'himne dels Segadors. Ai, tornarem. Espera.
Doncs bé, l'han tocat abans. Ah, vinga, doncs.